Bé, en primer lloc, gràcies per donar-nos l'oportunitat per explicar-vos aquí una iniciativa relativament recent, la iniciativa de BioCat, i crec que en un foro com aquest, de l'ICS, que representa una massa crítica de l'entorn d'hospitals a Catalunya com el que és, doncs, i que sovint el que estem fent des de BioCat, potser per la novetat o potser per ser tan transversals com s'ha dit abans, o tan global, de vegades és una mica difícil que arribi, doncs és per nosaltres una molt bona oportunitat per intentar, que és el que faré, intentar transmetre-us què és el que estem intentant fer des de BioCat. Abans de començar, voldria contextualitzar una mica en quin entorn ens trobem, no? Quin és el sector que esmentem avui. S'ha parlat d'innovació, hem parlat de salut, però quin és el marc i quines tendències tant socioeconòmiques com vinculades al desenvolupament de les noves tecnologies ens estan marcant l'entorn en el qual ens movem i en els quals hem de funcionar i ser competitius, no? No cal que us expliqui a tots vosaltres, que sou metges, jo no ho soc, jo soc doctora en Biologia, quines són les tendències vinculades a la salut. Cada vegada tenim més expectativa i qualitat de vida, això dona lloc a un envelliment de la població, una població que cada vegada està més informada, més instruïda i més exigent, té una preocupació social per el que és l'increment en salut, benestar i confort, i això també doncs, comporta una sèrie d'hàbits diferents dels que estàvem acostumats i que estan incidint en el tipus d'innovacions i del que està penetrant o transcedint en el que és l'àmbit de la salut. Així mateix, diferents tecnologies, com poden ser la biotecnologia, que no deixa de ser un conjunt de tecnologies que utilitza éssers vius o derivats per crear productes i serveis, o les mateixes tecnologies mèdiques estan tenint un impacte molt gran en el que és el desenvolupament del sector salut, impacte amb repercussió econòmica i fa que apareguin doncs, recerques en l'àmbit biomèdic en portades de revistes com aquesta, no? El The Economist, no? I que fa doncs, que s'estigui reinventant tot el mateix desenvolupament de fàrmac, el sistema de diagnòstic, de pronòstic i totes les tendències a nivell de teràpies cel·lulars, la farmacogenòmica o la mateixa nanomedicina que abans s'ha esmentat. Això porta, com també molt bé ha dit el moderador, doncs, que estem parlant d'innovar o de ser competitius en un ambient que ens el defineixen una confluència de coneixements, de confluència de diferents tecnologies que poden anar de la nanotecnologia a les tecnologies de la informació i eines diferents que ens defineixen com ha de desenvolupar-se o quins són els reptes que hem d'afrontar en l'àmbit de la terapèutica com el del diagnòstic, no? Per tant, estem assistint a un canvi de paradigma dels models de negoci que veiem anteriorment, on la química doncs, era important en el tema del desenvolupament de fàrmacs, on estàvem parlant de nous fàrmacs d'aquells que deien blockbusters, que havien de ser la gran panacea o la resolució de molts malalts lligats a una enfermetat, a un entorn on estem parlant de realment medicina personalitzada, estem fent una integració des dels diagnòstics, els devices i la terapèutica, estem parlant de mercats nichos especialitzats i tot això conforma realment les regles dels jocs en els quals hem de moure'ns i hem de ser competitius, no? Per tant, tot això hem de tenir en compte que en el segle XXI és cap on anem. Això genera moltes vegades doncs, necessitats, també s'ha esmentat una mica abans, de reinventar models de gestió o models de com adreçar aquests reptes globals, no? El model que tenia les empreses farmacèutiques clàssiques, de ser empreses totalment integrades, que anaven de la recerca a la distribució final d'un fàrmac, doncs, ha generat realment a data d'avui bueno, una necessitat palesa, i estem veient les fusions de les grans empreses farma amb les petites biotech, de reinventar-se com a model de negoci, d'empresa totalment integrada, empresa virtualment integrada que busca el coneixement allà on està, i això veurem doncs, com incideix en els entorns generadors d'innovació i coneixement com poden ser els hospitals, no? Aquesta corba no indica res més que la corba en blau, la despesa cada vegada creixent o més creixent que comporta el desenvolupament d'un sol fàrmac i la corba decreixent, l'histograma de color verd, dels nombres de fàrmacs que apareixen al mercat. Per tant, aquí es veu doncs, que el model realment, per ser innovadors i competitius, hi ha aquest innovation gap que s'ha de resoldre i s'ha de resoldre mitjançant noves tecnologies, tecnologies com la mateixa biotecnologia o tecnologies com, que puguin derivar de l'àmbit del diagnòstic o dels dispositius mèdics, que fa doncs, que siguin empreses o sectors actualment en emergència, tot i entorns com el que estem vivint o conjuntures socioeconòmiques com les que estem vivint de crisi. Aquí us he posat un indicador, de fet això és el segon quarter
del 2009, d'inversions a capital risc als Estats Units. Els sectors, com veieu, el sector on recull més inversions és el sector de la biotecnologia, en segon lloc el software, però en tercer i molt proper el de medical devices i equipment. Per tant, estem parlant que són sectors emergents que tenen molt a dir en els nous models de negoci d'empreses com les farmacèutiques. I l'entorn que s'acaba configurant, estem parlant d'un entorn, si parlem d'innovació, hem d'oblidar doncs, aquesta línia clàssica que tenim moltes vegades, el model lineal al nostre cap, no? De la recerca, el desenvolupament i la posterior comercialització, a pensar en entorns dinàmics on tots els diferents integrants o stakeholders, que diuen en anglès, tenen un paper, no? Que va des del capital risc, els centres de recerca, les incubadores, l'ensenyament, la gent formada, el govern, que ha de ser un facilitador i un inversor, un promotor en aquest desenvolupament, etc. Per tant, una mica el concepte d'ecosistema dinàmic on ha de passar aquesta innovació és equivalent al concepte més clàssic dels entorns més econòmics, de clúster, no? On hi ha tot un seguit d'elements que han d'estar en marxa, han d'estar funcionant i alineats perquè aquesta innovació sigui eficient i efectiva. Estem parlant, com veieu aquí, doncs, dels clàssics 10 elements que diuen que ha de tenir un clúster i que podríem doncs, després, si voleu, debatre i posar creuetes on som a Catalunya en l'àmbit biomèdic en cada una d'aquestes caixetes. No? Una bona base científica, les nostres universitats, centres i hospitals, un entorn polític regulador favorable a aquesta recerca i a aquesta innovació, perquè molt sovint doncs, entorns reguladors estan a darrere, precisament són causants de barreres de que frenin la innovació i això doncs, en l'entorn hospitalari ho veiem sovint a l'hora de la creació d'empreses, per exemple, i l'entorn regulatori que tenim a data d'avui, que no és excessivament incentivador. La capacitat de fer networks i de xarxes efectives que permetin realment ser eficients al sistema, personal qualificat, format a casa o la capacitat de treure aquest personal per realment doncs, contribuir al desenvolupament d'un sector determinat, cultura emprenedora, empreses tractores i noves empreses que surtin d'aquest entorn innovador, infraestructures de suport, tecnològiques, parcs científics, incubadores, etc. i accés a finançament especialitzat que conegui precisament aquests models de negoci i que ajudi a desenvolupar aquest sector. Si això ho traduïm en el nostre sector, que anem parlant de sector a nivell genèric, és el de la biomedicina i la biotecnologia en general, i a Catalunya, estem parlant del que nosaltres anomenem la bioregió de Catalunya, és a dir, la comunitat que treballa en l'àmbit biomèdic, el que és en els països catalans, doncs podríem traduir, aquí tenim tota una llista de tots els que hi participem i hauríem d'estar alineat en programes i en projectes no?, de cara a potenciar-ho. No? Estem parlant d'una indústria nuclear que no deixen de ser els generadors de coneixement, les universitats, els centres i els hospitals, les empreses, siguin petites o les unitats de recerca de les empreses grans, proveïdors, sigui de coneixement, de finançament o de personal o d'instruments, clients, indústria farmacèutica, la indústria química, el sistema de salut o la mateixa indústria agroalimentària, quan parlem també del tema de la biotecnologia, i estructures relacionades, com poden ser, hem parlat abans d'infraestructures, els parcs científics que a casa nostra en tenim, les bioincubadores, les OTRIs, les plataformes tecnològiques, tot això suportat per una administració pública nacional, estatal i europea doncs, que hi ha de donar suport. Aquest és el panorama on ens movem nosaltres. No? I a partir d'aquí he volgut fer aquest dibuix per entendre després què és el que intentem fer des de BioCat, perquè com veieu tenim un entorn diana bastant ampli, ens adrecem a diferents col·lectius amb diferents necessitats i voldria doncs, transmetre una mica quin és el nostre pla d'acció i què és el que estem fent. No? I originalment també perquè es va crear una entitat, que és la primera entitat sectorial que existeix a Catalunya i que per això doncs, el model una mica doncs, el anem fent en funció de les necessitats que nosaltres hem detectat en el nostre sector. Doncs BioCat és una fundació que es va crear el 2006 que té com a missió dinamitzar i potenciar la biotecnologia i la biomedicina a Catalunya. Està impulsada pel govern de Catalunya a través de 4 conselleries diferents perquè les competències, tal com deien, són globals, són transversals. Evidentment hi ha el Departament de Salut i el Departament d'Innovació, Universitat i Empresa, però també evidentment hi ha Economia i Finances i Presidència i Vicepresidència. Perquè és un instrument doncs, que pretén doncs,
potenciar aquest sector a nivell de país i establir doncs, polítiques de país. No? També està participada la Fundació, evidentment, com no podia ser d'una altra manera, pel dibuix que heu vist abans, per diferents empreses vinculades, hospitals, universitats i centres de recerca i parcs científics. No? Els nostres objectius, que doncs, poden semblar vagues, però després intentaré traduir-los en projectes i concrets que fem des de l'àrea més, sobretot, innovació, doncs, estan facilitar la creació de xarxes entre els diferents stakeholders, els diferents integrants del sistema, fomentar que el sector, que la biotecnologia estigui a l'agenda i sigui alhora també un motor econòmic de desenvolupament de casa nostra, que això no sempre és fàcil perquè doncs, és un sector que en entorns més econòmics a vegades és difícil de transmetre quin és el valor potencial que pot crear un sector com aquest, promoure la biotecnologia i la biomedicina a escala mundial i alhora contribuir a una millor comprensió i percepció d'aquest sector per part del públic en general i també dels mitjans. Per tant, actuem a diferents nivells, tenim diferents línies d'activitat que podríem, doncs, aquí les he resumit en certa manera, doncs, innovar i reforçar la competitivitat empresarial, després us explicaré alguns exemples d'algunes d'elles i podem comentar-ho més endavant. Àmbit de formació i capacitació, falta gent formada en capacitats transversals que pugui traslladar el coneixement que es genera realment en negoci i alhora doncs, també gestionar aquest espai que veiem al començament de confluència de diferents tecnologies i coneixement. No? Per això fa falta gent formada i molt sovint els tracks formatius que tenim a les nostres universitats o fins i tot les experiències professionals són massa estanques per donar resposta a aquestes necessitats. Consolidar aquest concepte de clúster, que la gent es conegui, que tothom sàpiga qui està treballant en què, quina relació pot haver-hi amb l'Institut de Bioenginyeria i un grup de recerca de l'Hospital Clínic o una petita empresa biotecnològica, etc. Evidentment això passa per l'internacionalització, us explicaré doncs, què estem fent en aquest nivell, alguna de les coses, i millora de la percepció pública del que és aquest sector, augmentar el coneixement i les iniciatives del que estem fent, i després com ho fem això, perquè evidentment som una entitat petita, això no ho fem sols, i volem, doncs, funcionem bastant actuant com diem de socis de coneixement mitjançant convenis i adhesions amb altres entitats que tot i que no sectorialment estan treballant en aquests àmbits que he esmentat. No? L'organigrama que tenim com a tota fundació, tenim un patronat i una comissió executiva, el president de la nostra comissió executiva és el Manel Balcells, i llavors doncs, sota direcció general tenim dues grans àrees, l'àrea d'innovació i l'àrea que diem de comunicació i relacions externes. M'agrada explicar això perquè així després explicaré una mica les actuacions que fem des de cada una d'aquestes àrees. Alhora també des de BioCat, a banda dels diferents serveis i projectes potser més operatius que estem fent, estem treballant a nivell més estratègic la incubació de grans projectes que eventualment doncs, acabaran sent constituïts com a projectes independents, com pot ser doncs, la participació en l'Institut Europeu de Tecnologia o la creació d'un centre internacional de debat científic. Aquests són dos projectes dels quals hem buscat finançament específic i que tenim doncs, una oficina o una unitat tècnica dedicada a cada un d'ells. Què fem des de l'àrea d'innovació? No? Ja des d'àmbit més concret o potser més genèric. Hem dibuixat estratègia que ha de ser diferent alhora pel sector biotecnològic i també pel sector de les tecnologies mèdiques. Hem parlat al començament bastant de la biotecnologia, però clarament, i com es comentava abans a l'hora de dinar, el sector de les tecnologies mèdiques és un sector emergent a Catalunya i és un sector que hi ha un potencial enorme que moltes vegades no estem aprofitant i estem intentant mapar on són les barreres i com poder col·laborar que realment siguem més competitius en aquest àmbit. No? Us explicaré algun programa de formació i d'atracció de talent, un directori que hem creat per tenir precisament mapat tot el que té alguna cosa, tothom que té alguna cosa a dir o a fer en aquest àmbit, un mapa d'ajuts, un mapa formatiu, xarxes de col·laboració, etc. I paral·lelament, i aquí no m'estendré tant perquè m'agradarà més parlar dels projectes d'innovació, el que sí que també fem i fa molta falta és fer aquest dibuix de fer la taca gran, per entendre's, no? De fer massa crítica del que passa aquí quan anem a fora, liderar les delegacions, facilitar doncs, que tant instituts com empreses puguin assistir des de
a les grans fires del sector, a trobades amb inversors, etc. I fer una mica de project manager o del project leader de tota aquesta visibilitat internacional i alhora també a l'hora de traure inversions, a traure empreses quan venen a Catalunya o delegacions institucionals que volen saber què és el que s'està fent aquí, que puguin tenir una primera finestra que els doni joc després per anar a trobar la informació que realment busquen, no? Tot això passa doncs, per treballar en l'àmbit de relacions amb les diferents institucions, un projecte de web i de nou portal web doncs, que ara estem treballant, a banda de la web que ja tenim en marxa, treballar el tema d'imatge i marca, estratègia en mitjans i en comunicació i tot el tema de delegacions internacionals, no? En l'àmbit de tecnologies mèdiques estem tot just començant enguany a mapar tot un seguit d'actuacions. No? Només per posar algun exemple, nosaltres, no sé si alguns de vosaltres sou coneixedors de la iniciativa del Ministeri que es diu la convocatòria d'AEIS, que bàsicament el que feia era identificar entitats que actuaven com a gestores de clúster a nivell regional per diferents sectors. A nosaltres ens varen donar dos AEIs, la de biotecnologia i la de tecnologies mèdiques. Això doncs, representa una sèrie de recursos i una identificació com a entitat que treballes per lo que és visibilitzar i consolidar aquest sector, internacionalització, etc. A banda de mapar aquest sector, que és difícil perquè a l'àmbit de les tecnologies mèdiques doncs, hi ha molta empresa petita disgregada per tot Catalunya, el que hem començat a fer és veure com àmbits estratègics podrien contribuir al desenvolupament de les tecnologies mèdiques, com per exemple tot el que és el camp del contract manufacturing. S'ha vist doncs, que en d'altres indrets a Europa, i entenem per contract manufacturing el fet de que en la producció d'un device o d'un dispositiu mèdic al llarg de tota la cadena de valor les empreses s'especialitzen en un dels punts de la cadena de valor. Hi ha nombrosos passos des del desenvolupament, a la fabricació, a les vendes, etc., que poden subcontractar-se i que poden servir d'aliment a empreses d'altres sectors que puguin venir del sector de tecnologies d'informació, de l'automòbil, de la ceràmica, de la mecànica, etc., que puguin trobar en el mercat de les tecnologies mèdiques un espai on realment dirigir el seu nou model de negoci. Aquí estem començant a treballar, buscant com s'ha fet a d'altres indrets i fent trobades intersectorials entre diferents tipus d'empreses. Això és un exemple en concret. No? A banda d'això, estem treballant iniciatives de cara a la creació de consorcis basats sobretot des de la demanda, identificar quins són els reptes realment tecnològics que a data d'avui existeixen en alguns d'aquests àmbits i com des de amb una matrius interactives amb empreses i grups que puguin provenir de diferents entorns podrien donar resposta mitjançant consorcis i finançant aquests consorcis a desenvolupament de prototips que acabessin donant resposta a aquestes necessitats. Treballem en l'àmbit de l'emprenedoria i busquem doncs, col·laborar amb entitats que ja ho estan fent de manera, com deia, no sectorial, com pot ser la mateixa Barcelona Activa o el Col·legi de Metges de Barcelona. I hem liderat enguany, hem fet la direcció científica del programa Bioemprendedor 21, que no deixa de ser doncs, un programa de competició de plans de negoci per diferents empreses, que representa doncs, un acompanyament en tot el que és la creació d'aquest pla de negoci, un concurs final amb premis, amb caix i en espècies pels emprenedors que acabin doncs, guanyant aquesta competició, però especialment el que té de valor afegit és doncs, que hi ha 20-25 emprenedors que assisteixen a unes classes de tutoria, assisteixen a unes sessions de mentors del sector que expliquen les seves experiències en àmbits determinats i adquireixen tot un seguit de coneixements que d'altra banda, com deia abans, de vegades són difícils d'obtenir en un lloc determinat i sempre doncs, enfocats evidentment a el que és el sector bio. No? Hem esmentat també doncs, que una de les mancances clares que trobem sovint és que l'investigador, sigui investigador biomèdic d'entorn hospitalari o investigador d'un centre de recerca o d'una universitat, molt sovint passa, quan té una idea i crea una empresa, es troba davant d'unes necessitats que no sap com donar-los resposta perquè no té coneixement tècnic, no té coneixement de gestió, i sovint és difícil incorporar en aquests moments doncs, personal extern que faci aquest paper de gestor de l'empresa. No?
Doncs el que hem fet és dissenyar un programa d'atracció de talent i és un programa que hem dissenyat i hem conjuntament amb Economia i Finances, que és qui ho ha acabat finançant, perquè nosaltres com a Biocat tenim un pressupost limitat i el que fem és identificar necessitats i projectes i anar a buscar els partners amb qui podem realment tirar-los endavant. No? Aquest projecte o aquest programa és un programa per atraure personal expert 2-3 anys als consells d'administració de les petites empreses biotech, perquè puguin aportar aquest coneixement en direcció estratègica, en desenvolupament de negoci, en gestió estratègica de la propietat industrial, que sovint les empreses no tenen i no troben en l'entorn d'aquí, i doncs, portant algun expert amb experiència internacional que pugui venir 2-3 cops l'any, seure al Consell i fer una anàlisi a fons de les necessitats d'aquella empresa i alhora endur-se mentalment el coneixement del que està fent aquesta empresa i posar-ho doncs, en el seu dia a dia a Estats Units, a França, d'on vingui o d'on provingui aquest expert, i pot facilitar realment doncs, un salt endavant important. No? Doncs aquest és un ajut, un programa pilot que acabem de treure enguany i que tornem a treure l'any vinent, sempre amb l'objectiu de fer més competitives les nostres empreses. No? Àmbit de formació. A banda d'identificar cursos conjuntament amb algunes escoles de negoci o amb algunes altres entitats que estan en aquest àmbit, el que hem fet enguany i també hem aconseguit finançament del Departament de Treball per fer-ho ha estat crear el que li hem dit biocàpsules, que són càpsules de formació d'efectes immediats, és a dir, són cursos de 8 hores en àmbits, alguns d'ells els que ja he esmentat, no? Desenvolupament de negoci, gestió de projectes, etc., que si bé evidentment en 8 hores no et resolen la teva manca de coneixements, sí que com a mínim et fan saber el que no saps i t'ajuden a saber on anar a buscar aquest coneixement de cara a desenvolupar doncs, les petites empreses. No? Això ho volem fer l'any vinent amb necessitats en altres àmbits més vinculats en l'àmbit de les tecnologies mèdiques. Aquí hi ha d'altres programes en els quals hem participat, com el màster de lideratge i gestió de ciència, de que munta el Joan Vigorra, a l'IDEC, o a la Graduate School of Economics, etc. No? O cursos, el que fem sovint, i degut també a la nostra tasca internacional, tenim coneixement de qui està fent què arreu i qui és bo en algun dels àmbits en què nosaltres aquí tenim necessitats. Un d'ells és realment com fer l'estratègia de la propietat industrial, sobretot en un món tan regulat com el del medical devices. No? I doncs muntem jornades com aquesta, on vàrem apuntar un expert, un patent attorney, un expert advocat de patents d'Israel, amb gent de l'Institut de l'EMEA i diferents entorns on vàrem discutir tot el tema de regulació en l'àmbit d'IP. I arran d'això, doncs, aquest mateix advocat d'Israel, per exemple, que torna a estar aquí aquesta setmana, està treballant amb tot un seguit d'empreses petites TechMed ja d'aquí a Catalunya, i també s'ha de dir que es posava les mans al cap una mica amb les estratègies bueno, amb la banca d'estratègia a l'hora de protecció o no protecció o com les empreses estan entrant en consorcis i en joint ventures amb d'altres empreses que posteriorment els hi pot causar problemes. No? Per tant, realment doncs, hi ha camí, força camí per córrer. El concepte consolidació de clúster és un concepte ampli, però que comporta una feina de dia a dia feixuga, però agraïda, perquè acabes doncs, realment posicionant-te una mica d'una manera que et fa... t'ajuda a facilitar l'eficiència del sistema. No? És a dir, d'entrada doncs, hem dissenyat tot un seguit d'ajuts, això és una còpia o una imatge d'un dels nostres catàlegs, no? de tot el que fem. Per entrar en un tema en concret, doncs, per exemple, intentem mantenir tota una comunitat de gent que es connecta diàriament o que rep informació de la nostra web, butlletins i publicacions electròniques amb entrevistes, amb casos d'èxits, amb notícies del sector. També tenim un recull de premsa diari al qual us podeu subscriure amb tot el que té a veure amb biotecnologia i biomedicina, gratuïtament. I una de les eines doncs, que és una eina en marxa, perquè tot i que doncs, la tanquem anualment, doncs, va creixent, ha estat la creació d'un directori únic de tot el que té a veure amb biotecnologia i biomedicina, que està obert a la nostra web i que es pot cercar mitjançant paraules clau. I hi ha des de grups de recerca, empreses, consultors, plataformes, advocats, entitats que treballen en aquest sector i que alhora doncs, ens permet finalment tenir una mica un mapa, no? Perquè aquí anem dient som bons amb això, som bons amb allò, però no hi ha cap lloc on tinguis realment la massa crítica des de sector públic i sector privat i estructures d'interrelació de tenir raw data, no? Els números,
absoluts del que estem fent. I llavors, enguany, el que hem fet és, això és tot un seguit de diferents serveis, tenim un cercador d'ajuts i finançament per diferents àmbits que també es pot cercar, sigui per creació d'empreses, ajuts per projectes, per internacionalització, etc. Doncs el que hem fet enguany és fer, encara això és una galerada, l'informe que li hem dit, l'informe BioCat 2009 sobre l'estat de la biotecnologia, la biomedicina i les tecnologies mèdiques a Catalunya, que és amb aquesta informació que tenim al nostre directori, més un seguit d'enquestes les que hem aconseguit que ens contestin, que déu-n'hi-do, al voltant de 100 enquestes, de diferents representants, de diferents stakeholders del sistema, a fer una explotació estadística sobre quin és l'estat del sector, a nivell de capital, de recursos humans, d'àmbits terapèutics, estats de desenvolupament de les empreses, etc. I això ho presentarem el dia del nostre fòrum, que és el 3 de desembre. Això és només una avançadilla, de fet aquesta gràfica està recent, encara no ha sortit, però l'he posada en plan una mica provocador, perquè veieu que aquí hi ha percentatge de creació d'empreses en funció de l'origen on venen. I voldria remarcar que només hi ha un 5% de les empreses que provenen d'hospitals i instituts de recerca vinculats a hospitals, i això és sobre la nostra base de dades. És allò que ja hi queda, això, si voleu, després en el debat podem debatre una mica què és el que està passant i on són les barreres. I alguns de vosaltres potser ens podeu explicar algunes de les vostres experiències en aquest sentit. Apuntar-vos que també en l'àmbit de crear clústers, l'any passat el que vam fer va ser la primera trobada que hem esmentat del fòrum de la Bioregió, i val a dir que va ser un dia magnífic, vam ser més de 600 persones, hi havia taules rodones i pòsters, hi havia des d'hospitals, empreses, a grups de recerca, i va ser un dia on realment es va crear un sentit de pertinença de que tothom estava treballant en la mateixa direcció. Enguany el tornem a repetir i esteu tots més que convidats, el 3 de desembre, i ho fem a la Llotja de Mar, perquè ho fem amb la Cambra de Comerç, ens cedeix la Llotja de Mar, que és un entorn immillorable. Aquí tinc algunes imatges de l'any passat, de la zona d'exposició de pòsters a la sala de contractacions de la Llotja. I ja està. Llavors fem també d'altres jornades en diferents àmbits, busquem finançament també per fer-les i busquem partners per fer-les en àmbits que creiem estratègics i on creiem que a Catalunya podem ser bons, portant experts de fora i generant entorns de debat, com pot ser en l'àmbit de l'Alzheimer, aquesta ja fa temps que la vàrem fer, el mes de febrer, i una que hem fet recentment amb el Pedro Alonso sobre medicina internacional, i que contribueixen, com dèiem, de mica en mica a posar la premsa en mitjans i també posar-lo en l'agenda política. No vull extendre'm, són algunes de les jornades en les que participem, i volia alguns exemples d'internacionalització abans d'acabar. Evidentment, aquí som una rara avis, com he dit abans, com a entitat, el ser una entitat sectorial en el que és el sistema recerca i innovació a Catalunya, has d'anar definint una mica amb qui et relaciones, com et relaciones i quines són les regles del joc, i en quin grau prescrius i en quin grau executes programes. Arreu del món sí que existeixen d'altres entitats com la nostra i estan organitzades i formem part, perquè això ajuda a fer difusió precisament i aquest efecte multiplicador que és la nostra feina. Existeix el CBR, que és el Council of European Bioregions, en el qual jo mateix formo part del que és l'Steering Committee des de la seva creació, i on hi ha bioregions com la de Cambridge, la de Múnich, la de Heidelberg, la de París, i on compartim coneixements, generem projectes i ens utilitzem com interlocutors de cara a conèixer o a buscar alguna informació concreta dins del que són els seus integrats del sistema. Hem potenciat la creació d'una red de bioregiones espanyoles, perquè això tots també ho sabem, jo vinc del món dels parcs científics i va passar igual amb els parcs científics quan es va crear el Parc Científic de Barcelona, que va ser el pioner, va haver-hi com una onada de creació de parcs de diferents models i més o menys reals arreu l'Estat. Amb el tema de les bioregions ha passat igual, a tot arreu hem vist la necessitat de crear entitats sectorials que adrecin les necessitats de l'àmbit bio, i val a dir que l'única que existia fins i tot abans que la nostra com a agència de govern era del País Basc, l'agència BioBasc, però arran d'això i de la nostra existència s'ha creat també el Madrid Biocluster, la Bioregió d'Andalusia i l'iniciativa BioBala València, entre els quals intentem fer xarxa i intentem també fer lobby, posicionar-nos com a entitats interlocutores per tot el que tingui a veure amb aquest sector. I busquem també col·laboracions dintre paraigües diferents, com pot ser el mateix de l'Eurobioregió,
on doncs, hi ha una voluntat política de col·laborar i uns antecedents culturals també i de proximitat comuns amb la Catalunya Nord, no? amb Midi-Pirinès, amb Languedoc-Rossellón, amb Aquitània, i hem començat a desenvolupar des de jornades d'intercanvi entre les empreses, potenciació de projectes conjunts amb plataformes europees, etc. etc. Aquest és un altre projecte europeu en el qual participem, no voldria estendre'm. I per acabar, doncs, tot el tema de fires i congressos internacionals, el que fem és, per un costat, ser present en fires que trobem estratègiques, de vegades nosaltres sols com a representants del que és el que passa a Catalunya i en funció del pes específic de la fira doncs, aixecant delegacions i quan dic aixecant de vegades és realment doncs, buscant aquest finançament intentant convèncer de les bondats d'anar a aquests entorns al màxim nombre d'empreses i d'institucions possibles i generant delegacions com la que vàrem generar l'any passat a Atlanta a la fira Bio d'Estats Units, la Bio, que és la gran fira del sector on vàrem ser doncs, més de 100 persones, érem 30 i escaig empreses i 16 institucions, ocupàvem el 50% del pavelló de l'estat espanyol i realment va ser una massa crítica important que va generar doncs, que sortís tres vegades seguides al Telenotícies, jo sempre ho dic, però realment doncs, és un èxit doncs, que en el Telenotícies, que només veiem desgràcies, tres Telenotícies seguits amb un migdia, un vespre i el migdia de l'endemà, doncs sortís a la biotecnologia. I va ajudar el fet doncs, que ens va acompanyar el vicepresident, el Carot Rovira, i també doncs, que ens vàrem endur la delegació periodistes, els quals vàrem finançar el viatge, i ho dic clarament com a estratègia realment de portar mitjans, van portar TV3, van portar Expansión i van portar La Vanguardia, secció d'Economia. I això va ajudar doncs, que realment vàrem fer entrevistes a moltes de les empreses que allà estaven i bueno, doncs, vàrem posar una mica, com dic, el sector a l'agenda. No? Conjuntament amb l'Ajuntament aprofitem la marca Barcelona, que és una molt bona marca, per atraure congressos internacionals, per posar Barcelona també en el que és l'agenda internacional d'esdeveniments bio, per anar a relacionar el nom Barcelona amb el nom bio i biotech, i també doncs, alhora per atraure aquests congressos que fa que vinguin experts internacionals i els exposem a les nostres empreses, de manera doncs, que les d'aquí també doncs, vagin bueno, facilitar el seu contacte amb empreses de fora. Alguns d'aquests esdeveniments poden ser el mateix de Simbiosis que va tenir ara bé al setembre de la European Federation of Biotechnology amb qui vam col·laborar en el congrés i que va venir el Craig Venter, o doncs, el congrés que portarem l'any vinent, el 2010, el BioEurope Spring, que és un dels grans congressos de partenariat europeus de biotecnologia. I ja per acabar, doncs, el que he dit al començament, això hem anat una mica creant cultura i creant model i anant a picar portes per dir, doncs, per fer coses que reverteixin en el nostre sector amb entitats que potser a vegades inicialment no hi estaven treballant, no? De manera molt directa. Però així i tot doncs, hem de dir doncs, que durant aquests 12 anys jo crec que s'ha anat creant una massa crítica i una dinàmica doncs, que ara tenim programes molt consolidats amb finançament conjunt doncs, amb entitats com pot ser la mateixa Cambra de Comerç, que sempre que sent la paraula bio ens ve a buscar i intentem endreçar el sistema una mica, Caixa Capital Risc amb temes de finançament o de traure inversors per a les nostres empreses, per esmentar-ne alguns, no? Amb el Col·legi de Metges en àmbit d'emprenedoria, amb Barcelona Activa, amb entitats internacionals, amb la Cambra de Comerç de Lleida, amb el Parc de Recerca Biomèdica per tema de cursos, etc. etc. I aquesta ja és l'última, una mica doncs, amb aquest objectiu de crear xarxa i d'intentar doncs, fer el sistema al màxim eficient possible. Moltes gràcies.